Us diria que, evidentment, els protagonistes són els animals, en aquest cas els gossos, però els que estan més contents no són els gossos, sinó els seus amos. Mireu. Què me li esteu fent? El que se li ha de fer, sobretot, és que llueixi més les parts blanques. Llavors, perquè llueixi més les parts blanques, se li posa una capa de Nivea, normal, ordinària, i a sobre se li posa maicena o polvo. Tenen d'allò de cuinar? Sí, d'allò de cuinar, d'allò dels pastissos, sí. Que sí, petita? Aquí n'hi ha una que sembla que estan a punt d'esquilar-la. Perdona. I vaig a començar a fer-li el top knock, que es diu amb aquests gossos. Què és el top knock aquest? La forma que té el monyo del cap. Això és l'anglesa. Llavors, a l'americà s'ha d'agafar més cabell del darrere i es fa tota una palmera. Quanta estona t'hi passes raspallant el gos? Un parell d'hores, no així, 3. Més amb el gos que amb tu. Sí. Entre afaitar, rentar, secar i tallar, 4 horetes ben bé. Què hi diuen els amics? Alguns al·lucinen, altres diuen que estàs boig. 3 hores i alguna per rentar i assecar, i després unes 2 hores de treball d'estisora i màquina, normalment. Unes 5 horetes, entre pitos i flauta. Hi ha un altre macàs, un dia li faran una esquilada, perdona. Què li vas a fer? Anem a posar bonic, anem a muntar-li el monyet, però no estem, encara tenim una bona estoneta. Si em deixes 10 minuts, dintre de 10 minuts tornes, el veuràs preciós. Els gossos per si sols no saben fer res. Gràcies a tu, ells mengen, ells beuen, els animals et tenen com un déu. Si tu vas treballant amb un gos, sigui cuidados de pèl o sigui adiestrament, les satisfaccions que t'arriben a donar t'omplen tant. On me'l guardes? A la seva habitació. Una habitació? Sí, una habitació pròpia. Uns 10 metres quadrats, té ordinador, equip de música, té el seu propi armari per les seves joguines, com una persona normal i correcte. Un llit? Un llit de persona. I què fas aquí? Doncs mira, participar com a friqui dels gossos i anar veient a veure què fem. Ja ho tenim acabat. No tinguis por, no tinguis por. Veus? És el Nando de Cala Rut. Ja li hem muntat el monyo. Les cames l'heu vist sense muntar i ara ja el tenim acabadet. Mireu quina cosa més bonica. Guapo?